Hola! Bon Sant Jordi! Jo us he vingut a explicar el conte de la lluna que està trista. Anem a veure què fan els animals? Goita. La lluna estava molt trista i plorava. I l'elefant volia ajudar-la, volia arribar i fer-li un gran petó perquè no estigués més trista. M'ajudeu? Goita. Ui, però l'elefant, per molt que estirava la trompa, no arribava a la lluna perquè estava dalt al cel, molt alt, molt alt, molt alt. Calla, que ve el senyor ós polar. El cridem a veure si ens pot ajudar? Entre tots i totes. Ós polar! Ós polar! Vine, que ens ajudaràs! Hola! Va dir l'ós polar. Ós polar, Goita, què et sembla si puges a la meva esquena? A veure si estirant el morro arribes a fer un petó a la lluna. D'acord? L'ós polar va pujar a sobre de l'esquena de l'elefant, Goita. Però per molt que estirava el morro, no arribava a fer-li un petó a la lluna. Ui, qui ve per aquí? Qui és aquest? El tigre, sí, sí. El cridem entre tots i totes. 1, 2 i 3. Tigre! Tigre! Oh, què passa? Qui em crida? Tigre, li va dir l'elefant. Vine, ens vols ajudar? A veure si et puc ajudar. Goita, tigre, i si puges a sobre de la meva esquena i a l'esquena de l'ós polar perquè volem fer un petó a la lluna que està molt trista i està plorant? Vale, ja vaig. I el tigre, d'un salt, es va enfilar a l'esquena de l'elefant i després a l'esquena de l'ós polar. Però per molt que estirava les seves potes, no arribava a fer un petó a la lluna. Quina mala sort! Com ho farem? Goita, mireu qui ve. Qui és aquest? El cocodril? Sí senyor, el cridem. Cocodril! Tots junts. 1, 2 i 3. Cocodril! Hola, què passa? Cocodril, li va dir l'elefant. Ai, ets la salvació, Goita, mira, per què no puges per sobre nostre i quan arribis a dalt de l'esquena del tigre, estires el teu morro. A veure si pots fer un petó a la lluna, que està molt trista i plora perquè vol un petó. D'acord, ara mateix hi vaig. El cocodril, amb les seves potetes curtes, va anar caminant i es va enfilar per sobre de l'esquena de l'elefant, per sobre de l'esquena de l'ós polar, per sobre de l'esquena del tigre. I per molt que va alçar el morro, molt, mireu, no arribava a fer un petó a la lluna. Hola! Ui, qui és aquest? Hola, amics! Com esteu? Què esteu fent? Oh, era el ratolí! Goita! Hola, ratolí! Li va dir l'elefant. Volem enfilar-nos per fer un petó a la lluna, que està molt trista. Jo us puc ajudar, va dir el ratolí. L'elefant se'l va mirar i va dir, tu? Ens has d'ajudar tu? Si tu ets molt petit. Goita, ja veuràs que jo puc ser de gran ajuda. Vale, doncs vinga, puja dalt de les nostres esquenes, a veure què pots fer. El ratolí no podia pujar a l'esquena de l'elefant perquè era molt alta, però es va enfilar per la trompa i va pujar per la trompa de l'elefant, per l'esquena de l'ós, per l'esquena del tigre, per l'esquena del cocodril. I sabeu on es va posar? A sobre de la punta del nas del cocodril, allà dalt de tot. I a dalt de tot, Goita, li va poder fer un petonarro a la lluna. Moltes gràcies, va dir la lluna. Tots els animals i la lluna estaven supercontents. Per fi, la lluna ja no plorava. Amb una gran rialla els va agrair molt i molt als seus amics que li fessin un petó. I ja mai més va estar trista, perquè sabia que encara que no estiguessin al cel amb ella, els seus amics des de baix l'estimaven molt i molt. I conte contat, aquest conte ja està explicat.